Cardedeu compta amb 5 polígons industrials amb 140 empreses instal·lades, segons l'últim cens del 2014. La crisi va rebaixar-ne el nombre, però en els darrers anys, en aquest polígon, el polígon sud, s'ha passat de 68 a 96 empreses. La baixada del preu del sòl industrial hi té molt a veure, però també les accions que s'estan fent des del consistori. Fa 8 anys que la primera preocupació que tenim és generar activitat econòmica. I on es genera activitat econòmica? Als polígons. L'Ajuntament va realitzar un estudi sobre la realitat i les necessitats dels polígons d'activitat econòmica de la vila i es van traçar unes línies d'actuació pels propers 10 anys. La creació del C7, el Centre de Suport Empresarial i Tecnològic, el 2012, ha sigut clau per impulsar les mesures. L'objectiu bàsic era millorar la productivitat de les empreses que operaven als polígons industrials i evitar la fuita o la deslocalització de les empreses. Des de llavors s'ha elaborat un cens d'empreses, han fet arribar la fibra òptica a aquestes zones i s'ha millorat el seu accés i la senyalització, entre altres. També ha nascut l'Associació d'Empresaris Industrials de Cardedeu i un fòrum industrial.